L'Ajuntament de Bigues i Riells ja té per primer cop una gerent, una mesura molt criticada des d'Iniciativa per Catalunya als Verds. El seu portaveu municipal, Jordi Clua, considera que es tracta d'un càrrec polític, ja que la persona que l'ocupa és consellera nacional de Convergència. Creu que el càrrec no està justificat ni per la necessitat real de l'Ajuntament ni per la situació econòmica que viu el municipi. Des del punt de vista administratiu, de gestió de l'administració, donat que, com reconeix el mateix alcalde, les tasques que ve a fer aquesta persona ja s'estan fent per part de personal que actualment treballen a l'Ajuntament. La qual cosa, la seva necessitat, doncs, queda desqualificada directament. L'alcalde Joan Vila diu que la gerent s'encarrega de supervisar totes les àrees ara que el consistori està en un procés de reorganització interna. Afegeix que no s'ha fet fins ara perquè abans no estava contemplat en el pressupost. Fa funcions d'assessoria a l'alcaldia, coordinació de serveis jurídics i doncs, temes d'administració general. I una de les peculiaritats que també té un encàrrec doncs, és de realment modernitzar tot el que és l'administració electrònica de l'Ajuntament, amb tot el que és la seu electrònica i tot el que és la gestió electrònica. La gerent treballa a Bigues dues jornades i mitja a la setmana. El càrrec es va aprovar en el ple del 30 de novembre i s'hi destina un pressupost de 33.000 euros l'any. El punt aleshores ja va portar polèmica i una llarga discussió en el ple i finalment es va aprovar només amb els vots de Convergència i Esquerra.